Bé, l'escenari aleshores era un escenari on les forces que impulsen l'Estatut havien signat el Pacte del Tinell, que excloïa el Partit Popular de la vida política catalana, i la idea de signatura de l'Estatut, de reforma de l'Estatut, tenia més a veure, havia seguit un procés una mica estrany, és a dir, al Parlament de Catalunya tothom pensava que no s'aprovaria i de sobte Artur Mas, des de l'oposició, s'adreça al president aleshores del govern d'Espanya, José Luis Rodríguez Zapatero, i negocien no se sap què, perquè ho fan a porta tancada, i negocien i l'Estatut de sobte s'aprova d'una manera força estranya. Tant és així que fins i tot al Congrés dels Diputats, Convergència i Unió i el mateix PSOE li fan 62 esmenes, tot sense comptar amb el diàleg del Partit Popular, que interpretem que hi havia una reforma encoberta de la Constitució i que si s'havia de fer una reforma de la Constitució s'havia de fer seguint els tràmits legals i els tràmits establerts per la llei, per la pròpia Constitució.